i que es vagi preparant el Kenneth Martínez. Bona tarda, companys, companyes. No se'ns escapa que avui estem davant d'una situació totalment excepcional i que es desenvolupa en un moment molt difícil per a la nostra societat. És un moment difícil per tot el món, després d'aquest terrible any de pandèmia i de davallada econòmica i social, de la qual ara, afortunadament, comencem a veure la sortida. És un moment molt difícil per Catalunya, després de 10 anys de bloquejos, de retallades de serveis, de trencadisses socials a causa del procés i de la inoperància constant dels governs independentistes, amb aquest darrer com un exemple d'autèntica degradació política i institucional. És un moment transcendental, perquè ens situem davant una contesa electoral el proper 14 de febrer que pot suposar una cruïlla històrica de la qual crec que tots i totes som conscients i avui ens toca actuar en conseqüència. Moments difícils exigeixen de situacions, de decisions fermes i valentes. La decisió que avalem avui ho és pel que ha suposat el Miquel i suposa per al nostre partit, com a primer secretari i com a líder del grup parlamentari. La teva generositat avui és una mostra més de la lleialtat al partit al que has servit i serviràs, sempre amb entrega i des de fa moltíssimes dècades. Miquel, política i personalment, cal posar en valor el teu gest. Si afirmava fa un moment que les decisions han de ser fermes i valentes, la teva és, a més, de generosa, un gest lloable, intel·ligent i a l'altura del moment. Gràcies de tot cor, Miquel. Com deia, en Miquel ha conduït el grup parlamentari i les expectatives del partit a una posició idònia per encarar les eleccions del 14 de febrer, amb una esperança certa de canvi. Però moments difícils, insisteixo, exigeixen decisions fermes i valentes. I aquesta decisió que prenem, de la manera que l'estem prenent avui, ho és i molt. La prenem amb optimisme, amb la seguretat que és el millor pel partit i pel país i amb el convenciment que ens ajudarà, sense cap mena de dubte, a aconseguir el millor resultat possible a les properes eleccions, que no és altre que governar el nostre país o assolir, per tant, el govern de la Generalitat de Catalunya. I això, companyes i companys, és el més important, perquè Catalunya necessita que torni al PSC, que torni a ocupar el seu espai de centralitat d'esquerres i de catalanisme progressista. I per fer-ho possible hem de posar tota la carn a la graella. És per aquest motiu que donarem suport a la proposta de la Comissió Executiva de proclamar candidat a la Generalitat el company Salvador Illa. Per tant, a partir d'avui ens posem, com no pot ser d'una altra manera, a disposició teva, Salvador. I t'ajudarem en cor i ànima a la teva tasca. Salvador, després del que has aconseguit en aquests anys de ministre, cap repte és massa gran per a tu. En serenor, en determinació i moltíssim treball has demostrat la teva vàlua i la teva talla en un dels moments més difícils que pot recordar el nostre país. I ho has fet amb els valors socialistes per bandera, ens has representat com a ministre. Cap persona millor per encarar, doncs, el canvi que necessita la societat catalana. Per això estic convençut que aviat ens representaràs com a president de la Generalitat, per fer un govern destinat a resoldre els problemes reals de la ciutadania. Per tot això, els i les socialistes del Barcelonès Nord donarem plenament suport a la decisió que avui ha pres la Comissió Executiva Nacional. Endavant, companys i companyes que ens representeu a les 4 candidatures que després aprovarem, endavant i molta força, molta sort, molts encerts, Salvador. Moltes gràcies. Gràcies.